La cuina d'en Jaume. Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem curricorma de pollastre. Comencem reunint tots els ingredients. Com sempre són uns quants, però cuinar-ho no és gens difícil. Primer triturem les espècies senceres. La canyella, el cardamom verd, els claus d'olor i el macis o flor de la canyella. I les triturem. Trobareu també la recepta al desplegable del Facebook. Hi afegim el xile, o xile de caixmir si ho volem menys picant, el coriandre, el comí, la cúrcuma i la nou moscada. I ho barregem. Ara picarem els anacards. Amb coco ratllat fresc, o si no en teniu, coco ratllat sec. I llavors de rosella. Ho triturem. I amb una mica d'aigua acabem de triturar. Obtenim aquesta crema lletosa. A la cassola hi posem l'oli vegetal. I quan l'oli està calent hi afegim la ceba, tallada a daus petits. Uns 5 minuts. En aquest vídeo he posat el doble de les quantitats requerides per la recepta. La recepta original és per a 4 persones i ara ho estem fent per a 8 persones. Hi posem l'all picat. I el gingebre ratllat. 3 minuts. Hi posem el tomàquet sense pell, tallat a daus. I remenem. Ara hi aboquem el pollastre. El barregem bé i el tenim coent-se uns 10 minuts. A foc alt. Passats els 10 minuts, hi posem les espècies que hem barrejat al començament.
I tornem a barrejar. Podeu afegir una cullera de postres de cúrcuma i una cullera de postres també de pebre vermell per donar més color al plat. Hi posem la crema lletosa dels anacards i el coco ratllat. Ara hi aboquem el iogurt. I continuem remenant. Hi posem la sal al gust i sucre de coco o sucre morè. 2 minuts més. I afegim el caldo de pollastre. Tapem i ho tindrem 15 minuts. Passats els 15 minuts, ho tindrem 15 minuts més destapat. Però abans ho tastarem i si cal sal o picant, doncs li afegirem. Hi posem les panses. Dues cullerades de suc de llimona i els anacards. Dos minuts i apaguem el foc. I aquí el tenim. Servim. L'acompanyarem d'arròs basmati. I res més a dir que molt bon profit! Em trobareu a la cuina d'en Jaume blogspot.com.